Hola famílies, com esteu? Esperem que bé. La proposta d'avui és fer pintures naturals, ¿vale? Llavors, què hem fet? Hem agafat tasses i he posat una miqueta d'aigua, però molt poquet. ¿Vale? Llavors, amb cosetes que teníem per casa, he anat fent això. He posat aquí, per exemple, una infusió de fruits vermells. Aquesta de te verd. Aquesta de pebre dolça. Aviam. Aquesta era de cacau en pols. Aquí. De canyella. Cafè soluble. I comí. Vale? Però bueno, jo he fet amb això perquè era el que teníem aquí a casa. Però podeu fer amb qualsevol cosa que tingueu. Vale? Quan més colors, doncs més xulo. Més guai quedarà. I ara el que farem és... Agafem els cinzells. I ja podem pintar. Mireu, per exemple, aquesta és la de cacau. Barregem una miqueta. A més, és una activitat xula perquè a més de treballar doncs, veieu? La psicomotricitat, els traços, treballem colors i treballem olors. Veieu? Que guai? Aviam... Què més? A veure el te verd. Com queda? Aquesta no sé si es veurà gaire. Una miqueta. Ups. Això era comí. Aviam el comí, ben barrejat. Comí en aquest cas, veus? Veieu? Ara us ho ensenyaré bé. Queden com trossets, però bueno, també és xulo. El pebre dolç. Així també treballem una miqueta les textures. I el cafè. Ah, no, la canyella, és això, la canyella. Veieu que xuli? Esperem les vostres fotos amb aquells dibuixos i que gaudiu molt. Un petonet per tots!